Un art us recomana per aquest cap de setmana? Bé, que comenceu ja aquest dijous està en el cicle de filosofia que es diu Cos, ànima i moral. És un cicle que es fa a les biblioteques de Barcelona a diferents dies. Comença aquest dijous, el dilluns que ve, l'altre dijous, i hi ha diferents xerrades amb professors, amb catedràtics de filosofia, també amb gent on parlen de l'ètica, de la moral, també amb xerrades interessants com podem viure ara en aquests moments que estem vivint, o a les xerrades aquest dijous és la xerrada amb el Ricard Soler i Francis Garcia. Però, a més, el proper serà la Bon Maison i a diferents biblioteques de Barcelona. Què més? Doncs de teatre. Un art us recomana que aneu a veure Lo Nuestro a l'Espai Texas. És un èxit de l'Edu Manzanares, on ens explica la història d'una família, com passa el seu cap d'any. Amb molta gràcia, una comèdia fantàstica, divertida, dirigida per la Mercè Vilà, on està interpretada per el Pol Berraondo, la Eli Iranzo, el Jan Mediavilla i la Bàrbara Mestanza. Fantàstics. I també, què us podem recomanar? Doncs que aneu al cinema. Al cinema a veure Marco. Què és Marco? És la història d'un home que es diu Enric Marco que va enganyar tothom. Va enganyar tothom i es va fer passar per un supervivent nazi. I llavors, doncs bé, està interpretat per un meravellós Eduard Fernández, que no us ho podeu perdre. I de llibre, un art us recomana que comenceu aquest any amb un nou llibre que es diu Visc, Visc i Visc, de la Maggie O'Farrell, on ens explica les seves memòries, però d'una manera molt peculiar, perquè ens explica com diferents situacions on s'ha trobat en perill, i com va solventar aquesta por, aquests moments de perill, però per una altra part també ens fa veure com reaccionaríem nosaltres en un moment de perill, no? Com reaccionar, és un recordatori a la fragilitat, al vulnerables que som, però per una altra part és un cant a la vida. Així que esperem que us agradin les nostres recomanacions i sobretot, a disfrutar.